Hola, em dic Nàdia i jo us recomano aquest llibre, que no és un llibre d'aventures ni de misteri, sinó de poesia, que es diu L'any tirorany més poètic. I l'autor és Ricard Bonmatí. I com hi ha moltes il·lustracions i fotos, són de la Montse Tovella. I jo he triat la poesia que més m'agradava per llegir-vos-la, que és aquesta. Els pastors i el bestiar. Aquí escolta tothom, els pastors i el bestiar tenen ganes de xerrar. L'oca al gos li diu clac, clac, gos gosset, estàs molt flac. I el gatet li diu meu, meu, estàs prim com un fideu. Les gallines fan cloc, cloc, ai gosset, ves cap al foc. I ara els vents li fan bé, bé. Tot el nas de mocs tens ple. Fins que el gos li diu bup, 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 ajunteu-vos en grup. I els pastors fan au, parleu. Bla, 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 amb la vostra veu. Clac, clac, meu, meu, cloc, cloc, bé, bé, bup, bup, bla, bla. Som amics de tant xerrar. Jo aquest llibre de poesia us el recomano molt. Adeu!